sabeu, enguany commemorem els 5 anys del pas de Sant Ignasi per Manresa, també commemorem els 400 anys de la seva canonització. I entre totes les celebracions que es faran, una serà el concert del mestre Savall amb la Capella Reial de Catalunya i Hesperion 21, que donarà l'inici al Festival Esplugues Barroques, un concert que es farà demà a la Basílica de la Seu, i un concert que recorrerà a través de la música i a través de la paraula la vida i la posteritat d'Ignasi de Loyola. I es va donar la casualitat que evidentment no és una casualitat, que el professor Xavier Maloni, el seu llibre Èxode i Èxtasi, que és una lectura molt interessant de l'autobiografia d'Ignasi de Loyola, no només explica tots els fets que tenen a veure amb el pas d'Ignasi de Loyola per Manresa, sinó que és un llibre que va ser molt inspirador pel mestre Savall per preparar el concert del qual podrem gaudir demà, i per tant semblava inevitable proposar aquesta conversa entre en Jordi Savall i en Xavier Maloni, de la qual estem molt contents. He esmentat la commemoració, aquesta dels 500 anys i els 400 anys de la canonització. Més enllà d'aquest atzar cronològic hi ha un altre fet, que és que avui som a la Capella del Rapte. La Capella del Rapte era l'antic hospital de Santa Llúcia, on es va hostatjar durant uns quants mesos Ignasi de Loyola quan va arribar a Manresa. I segons la tradició, en aquest lloc, Ignasi de Loyola es va desmaiar, va perdre el coneixement durant 8 dies i 8 nits i després es va despertar. I per tant, aquest lloc on som és un lloc de mort i renaixement, és un lloc de naixement a una vida nova, i justament aquesta capella, a més, que es va construir després, és una capella que es va destruir durant la Guerra Civil i que es va tornar a construir als anys 50. Per tant, tot ens acompanya en aquest camí de mort i resurrecció. Dit tot això, jo intervindré poc en la conversa, només proposaré algunes qüestions per començar. La vida d'Ignasi de Loyola, com tantes vides de figures importants, com la vida de Sant Pau, la vida de Ramon Llull, és una vida amb una cesura, amb un gran tall al mig, que el va transformar totalment i va acabar transformant el món. No sé si podríem començar parlant d'això, potser, d'aquesta cesura que hi ha a la vida d'Ignasi. És un fenomen que està estudiat contemporàniament per, concretament, Carl Gustav Jung, parla de la crisi a la meitat de la vida, però que està fins i tot present en místics com Tauler, que en parlen d'això, la constatació de que cap a la meitat de la vida, i no té per què ser una meitat cronològica, no té per què ser 30 o 40 anys, però podem dir que sí, que cap a una certa meitat de la vida. O sigui, suficientment, quan diem meitat de la vida, vol dir dues coses. Vol dir suficientment camí recorregut i suficientment camí per recórrer. Això és el que vol dir meitat. Podríem dir que durant la primera meitat de la vida, tots nosaltres, i en els sants, els personatges, això es veu més palès, tenim una part nostra que és energia alliberada i una part nostra que tenim energia captiva. Aleshores, l'energia alliberada és el reconeixem i fem un camí. En el cas d'Ignasi, gana desig de tenir fama i honra, primer com a diplomàtic, durant un temps com a soldat, encara que no era un home d'armes, ell havia fet carrera militar, perquè es fica en una guerra, però no és el seu tema, més aviat ell és més diplomàtic i ambaixador, diguem-ne, però en aquelles circumstàncies s'hi posa en un camí que no és el seu, però ha desplegat un cert prestigi, d'alguna manera, però a costa de captivar, de tenir captiva una altra energia, que és la que només apareix quan no voluntàriament ho escollim, sinó que és sempre de fora, diguem-ne. Lliurement no canviem de carrer, diguem-ne. Ha de ser un cop fort, el que ens fa fer com Sant Pau en el simbolisme de la caïda del cavall, i Ramon Llull amb les missions que té en un moment de confusió també emotiva i afectiva, i en el cas d'Ignasi, doncs és ferit per la seva pròpia ferida.
És a dir, la seva ferida, la més profunda, era la manca de mirada que havia tingut des de petit, de pare i de mare. Ell neix quan l'oït provocant la mort de la mare, és el 13è germà de la família gran, i el seu naixement provoca la mort de la seva mare. Per tant, ell està mancat de ferida, de mirada. I podríem imaginar que el seu pare el rebutja també perquè quan el veu amb ell li desperta la manca de la seva esposa. Per tant, ell busca una mirada que el reconegui, una mirada que l'admiri, però tots tenim experiència de que quan ens miren, mirant-nos, no ens miren. Veuen el personatge, no ens miren nosaltres. Però a vegades l'única manera que tenim que ens mirin, doncs admirant-nos. I ell provocava aquesta mena de forçar la situació per ser-ho. I gràcies, diguem-ne, per provocar una situació límit, és ferit, i aquesta ferida és el que permet detenir-se, primer a Loyola i després a Manresa. Amb aquesta ferida, en aquest mig de la vida, es dibuixa un esquema que de fet vos en parleu quan parleu d'arrelament i desplaçament i arrelament. Hi ha com un ritme en la vida d'Ignasi de Loyola, que és un ritme, de fet, que ha servit per estructurar el concert de demà. No sé si... El concert jo diria que és quasi com una banda sonora del llibre i de la vida de cas d'Ignasi. El que fem amb el concert és simplement prendre les dates més importants, més rellevants del seu vida, com explica en el seu començament, en la seva joventut, i prenem músiques que es cantaven en aquell moment a la seva terra. Per començar, el primer és un villancet de la Verge, que és un villancet que es podia haver cantat en una festa de baptesc. Després hi ha, quan la guerra contra els francesos, doncs hi ha un villancet que explica que els francesos estan lluitant i que estan perdent. Les músiques corresponen als moments històrics de cada moment i també les músiques expliquen també l'experiència espiritual i l'experiència mística inclús, perquè he escollit peces que són molt rellevants en aquest aspecte i que són profundament expressives i molt espirituals. Augmenta el desig demà de sentir-lo. I més serà un concert que acompanya la música amb la paraula, i de fet hi ha una primera, especialment potser la primera part en què es veu molt el context, aquest context històric, el context de les guerres, però també el context de Martí Luter, del protestantisme. Es llegiran, em sembla, algunes de les 95 tesis de Luter. No sé d'on ha sorgit aquesta idea d'introduir Luter en un homenatge a Sant Ignasi. La idea és que la història és global, no és la vida d'Ignasi. Sense Luter no tindria el mateix sentit, perquè el naixement de la companyia ve determinat el que passa amb Luter a Alemanya. Si no hagués passat això, si no hagués tingut tant sentit de crear una armada, diguéssim, espiritual per salvar del cristianisme, perquè el que origina el canvi brutal de Luter era una mica la comercialització del món espiritual. És a dir, tu tens fet un pecat, si pagues una indulgència, se't perdona. Un altre pecat, una altra indulgència. Vull dir, i això Luter es rebel·la contra això. I jo penso que saber què passa en aquell moment a nivell de la situació de la religió és important per entendre també el procés que fa Ignasi. No sé, això tu ho veus, per exemple, jo no crec que els jesuïtes haguessin existit de la mateixa manera si no hi hagués hagut aquest conflicte i aquest cisma que es va produir en aquell moment. Està molt bé posar en relació Luter amb Ignasi, perquè de fet és així, no? La història, les circumstàncies ens permeten opcions diferents, no? I totes elles honestes, no? O sigui, jo crec que el bonic és que Luter va ser honest amb la seva posició i Sant Ignasi també va ser honest amb la seva també determinació.
En tots dos, jo crec que són dos personatges moderns que, i si entenem per modernitat, diguem que és el principi de la consciència personal. O sigui, davant d'un món que s'acaba, que seria el món estamentari i medieval, amb el que avui anomenem modernitat, és la consciència del jo, que comença a posar en crisi, diguem-ne, les institucions, els esdeveniments intocables. Llavors, davant d'una autoritat intocable com era l'Església, doncs Luther té el coratge de dir, no, preval la meva consciència davant d'una veu que si per mi no és creïble no té autoritat, no? I això és el coratge que té Luther, que està molt bé. Ignasi, que també veu els mateixos efectes que veu Luther respecte de l'Església, però amb ell, en el seu cas, prima un altre principi, que és el principi de comunió. I això està malament, però vull fer la reforma des de dintre, no des de fora. Un la fa des de fora i l'altre la fa des de dins. El bonic és que, en perspectiva, podem creure que tots dos van ser honestos en l'acció que van fer. I això és el que és bonic, posar-nos junts a dialogar, trobo que està molt suggerent el fer-los dialogar, cosa que no van fer. Luther tenia 25 anys més, eren 25 anys més gran que ell, però està molt bé, són contemporanis. Ara que ha sortit la qüestió de la modernitat i el naixement de la consciència, hi ha la segona part del concert que es titula Per Inde ad Cadavere, com si fos un cos mort, aquesta idea de l'obediència que hi ha en la companyia de Jesús, que és una idea, clar, nosaltres vivim en un món que és molt individualista, que posa el jo, la llibertat del jo al centre de tot, i aquesta idea d'obediència ens resulta molt difícil segurament d'entrada, no? Què vol dir què és aquesta obediència jesuítica? Gràcies per la pregunta, perquè és això, el rau pels cors, diguem-ne, no? Per Inde ad Cadavere és de fet, no és exactament una expressió que utilitzi Sant Ignasi, però és atribuïble a ell, que és obeir com un cadàver, diguem-ne, de fet surten en un moment de les constitucions. Clar, hi ha una manera d'entendre's aquesta obediència que és totalment alienant, és a dir, que no tens criteri propi i converteix en un cos mort en funció d'un poder o una autoritat que no et deixa ser tu mateix perquè et mata, perquè et converteix en un cadàver. Hi ha una forma d'entendre-ho alienant i no dic que algunes vegades s'hagi viscut així, ho hem viscut malament, però des del punt de vista espiritual sí que té una virtut, hi ha una virtut al darrere que és el profund vot de confiança en l'altre. És a dir, que un no escolta tota la veritat, que el propi punt de vista és relatiu, que un no té la darrera paraula de tot. Llavors, com equilibrar els dos punts, és a dir, la importància del propi criteri de la pròpia vida, això és el que es fa a persones, evidentment, i el principi d'objecció de consciència que ho tenim a la companyia de Jesús, perquè a la companyia de Jesús tenim un joc molt curiós, diguem-ne. D'una banda, sí que se'ns demana un vot de confiança, perquè al final el vot d'obediència és un vot de confiança, que el que l'altre t'està manant o demanant no és una bestiesa ni estupidesa, sinó que veu alguna que tu no veus i fas un vot de confiança a allò que hi veu i que tu no veus. Això hi és. Però també, i això és la primera ordre que té dins de les Constitucions, que si consideres que el que t'està manant o proposant va en contra de la teva consciència, pots dir que no, i aquesta objecció de consciència és admesa dins de la companyia. Per tant, tenim sempre, l'interessant de l'espiritualitat ignaciana són les is i no les os, és a dir, màxima obediència però també màxima responsabilitat personal. Pobresa de vida, però riquesa de mitjans que utilitzem. Una formació llarga d'estudis i al mateix temps creure en la inspiració personal, que és el que havia de Sant Ignasi. Aquestes is, que no són os, jo crec que és part de la mística ignaciana. Hi ha una frase al llibre que trobo que fa pensar molt. Diu, mentre creiem que sabem, impedim que hi rompi el misteri. No sé si té alguna cosa a veure amb això. No, és una altra. No, tot. És a dir, quina meravella creure de debò que no sabem. Perquè si ho creiem de debò, deixem que l'inèdit, que és tot allò que està més enllà del que la nostra ment, pensaments, sentiments, coneixements, quina part de la realitat podem copsar, no?
Si avui mateix la ciència ens està dient que només coneixem un 4% de la matèria, el 25% és matèria fosca i el 70% és energia fosca. El que coneixem de l'univers és només el 4%. Quina pretensió de pensar que sabem, no? Si al final la ciència també estem arribant al mateix lloc, i només si tenim la profunda humilitat de que no sabem, aleshores ens podem disposar realment en cada moment a aprendre el que la realitat ens mostra, no? Sense aquests preconceptes que els paralitzen. És el paradoxe que quan més aprens, més et dones compte del que et falta aprendre. Quan més saps, més et dones compte del poc que sabés. Aquest és el signe del mestre, no? Precisament. En relació amb això que dèieu ara, també hi ha potser la idea de desprendre's de coses supèrflues, d'opinions supèrflues, de no creure's que allò que és teu pel simple fet de ser teu és més important que altres coses. Hi ha un cert ideal de despullament fins i tot, no? Potser. I em pregunto si això, des del punt de vista d'un intèrpret musical, és una idea important per lliurar-se a la música, d'alguna manera, no? O sigui, un intèrpret ha de ser molt creatiu, però ha de saber lliurar-se a aquella música que interpreta. En quin sentit? Perdó? En quin sentit? En el sentit de saber renunciar a petits capricis, a coses que farien per gust simplement, i d'entendre quin és el sentit d'aquella música i quina és la interpretació que mereix aquella música, més enllà de... El procés d'interpretació i d'aprenentatge de música és un procés que està completament falsejat amb l'educació clàssica i que està molt ben explicat per un altre jesuïta, el pare Casimiro. Ell va fer un llibre molt important quan estava vivat a Roma, que es diu la història de la decadència de la música en aquell moment, en 1770. Ell explica molt bé la diferència entre l'anàlisi i la intuïció. I ell és un gran defensor de la intuïció. L'anàlisi et permet d'arribar a entendre moltes coses, però si no tens la intuïció no pots anar més enllà. I la intuïció està basada en l'experiència, en el gust, en moltes coses que no es poden aprendre, que no formen part. I en aquest sentit, quan abordem una música d'una altra època, tens un bagatge d'aprendre, que és de quina manera està composta la música, com s'interpreta aquella notació, quin context d'aquelles músiques va interpretar, si estava cantada d'una certa manera o d'una altra, quins instruments, quina funció, moltes coses que estan lligades a la vida de l'època. Però després, quan tu et trobes davant la partitura, hi ha un procés en què tu no pots trobar el sentit d'aquella música sense deixar que la música t'expliqui. És a dir, l'error que es fa moltes vegades al conservatori és dir, tu has d'analitzar aquesta música i t'has de fer una idea de com has d'interpretar-la, si no la tocaràs bé. I això és equivocat. En això, en aquest sentit, és el camí al revés. És a dir, tu has de fer una música, has de tocar les notes com estan escrites, els ritmes, però després, en el moment de tocar, has de deixar que la música s'expliqui. Si tu no pots, si no poses el teu tarannà més fort com que la música necessita, l'ha de falsificar. I això hi ha una anècdota molt vella que explica què vull dir amb això. I estava un pianista a París interpretant una música d'una composició de Stravinsky, d'un ballet. I aquest pianista s'esforçava a tocar allò de la millor manera possible, s'hi posava tota l'ànima i tot el cos. I Stravinsky estava allí i estava desesperat perquè feia molt masses coses que no havia de fer. I el senyor el salta i diu: Monsieur, n'interprétez pas ma musique, jouez-la. I diu: senyor, no interpreti la meva música, toqui-la, toqui-la. I en aquest sentit és
Jo ho veig una mica com això entre dues persones, dos bons amics, dues persones que s'estimen. Tu no pots establir una relació sense deixar que l'altre exprimeixi el que representa aquesta relació. Si jo no deixo que la música s'exprimeixi, no hi ha una bona relació. I això és el punt sempre d'equilibri. En aquesta absolutament mateixa línia, de fet, el que aquí simbolitza aquesta, si no l'heu vist al sortir, poden veure l'estàtua que hi ha a Sant Ignasi tombat als que no són de Manresa, si no tinguin ocasió, val la pena que hi aneu, perquè ja està la figura de Sant Ignasi en aquest estat de rapte, diguem-ne, de pèrdua de consciència. Aquesta figura expressa preciosament tot el procés de transformació dels 11 mesos que va estar aquí Ignasi de Loyola, que va consistir a passar de fer a deixar-se fer. Que aquest és el buit, no? Deixar-se fer a través d'allò que fas, perquè ho has de continuar fent. Que has de tocar el piano, o a la vida hem de fer coses, moltes coses, no? Però si som nosaltres qui portem el timó, aleshores no veiem més que el que nosaltres ja sabem, no? Deixar-se fer per aquesta presència de Déu, aquesta presència invisible que ens atravessa a través d'allò que fem, però deixant-li espai, aquesta és l'art d'art. De fet, és dels exercicis espirituals, no? Les dues paraules i tenen les dues paraules, no? Què és un exercici? Un exercici és un acte simple, la repetició del qual crea una modificació o un aprenentatge en tu. Exercicis de música, exercicis de matemàtica o també exercicis espirituals, les pregàries que fetes repetidament creen en tu una modificació. Això ho has de fer. Ara bé, es pot fer, segons aquest músic, amb tanta tensió que aleshores tu mateix bloqueixes el que has de fer, o et deixes fer en allò que estàs fent. I això és el que és espiritual. Aquesta és la combinació. Hi ha una anècdota que surt al llibre justament, que ara em feia pensar en això, que és aquella de la mula, quan Sant Ignasi arriba amb la mula i es deixa portar per la mula, és la mula que tria el camí al final. Després de discutir, em sembla, amb un musulmà sobre la Mare de Déu. La segona part del concert, que diguem aquestes coses dels exercicis espirituals justament, se centra en el pelegrinatge, en el pas per Montserrat, l'estada a Manresa. En el pas per Montserrat sentirem aquella melodia cèlebre del llibre vermell de l'Impereiritz de la ciutat joiosa, i després hi haurà una parada al voltant dels exercicis espirituals i l'estada a Manresa. Aquests exercicis espirituals que neixen aquí, neixen en aquesta ciutat i que tenen una rellevància i unes conseqüències mundials molt impressionants, com neixen exactament? Com ens hem d'imaginar aquest moment d'Ignasi a Manresa? No sé, potser és una pregunta massa genèrica, però és una cosa tan... Depèn del temps. Sí, no, de temps no en tenim gaire, però... Una preciosa pregunta que respon amb moltíssim de gust. Però bé, neix, i crec que això val la pena dir-ho, amb més relació de la que pensem amb Montserrat. Té més importància de la que jesuíticament la nostra història ha recollit. Perquè, de fet, això és part de la meva tesi doctoral, que vaig fer des de París, i al final vaig venir a Montserrat a fer-la perquè estava aquí mateix. Feia poc s'havia redescobert un document, un petit fulletó, 150 planes, que es deia així, es diu així: Breve Compendio de Ejercicios Espirituales, del Abad García de Cisneros. Resulta que l'Abad Cisneros, que memorable, més té el seu nom, per això no se l'oblidava, va ser un abat molt important que va venir de Valladolid, era cosí i germà de Francisco de Cisneros, el regent dels reis abans de l'emperador Carles, i va fer una reforma del monestir. Abans d'arribar com a abat, va fer un recorregut per Europa, per els diferents monestirs d'Europa, i va recopilar molts llibres i va fer també el seu procés. I aleshores va fer una síntesi, que és el Ejercitatorio de Vida Espiritual, que és un volum d'unes 300 planes, que es llegia en
monestir, però era tan interessant que van fer un resum d'aquest ejercitatorio. I en aquest resum hi havia unes parts que els monjos havien d'aprendre de memòria. Aleshores, és molt probable que quan Sant Ignasi arriba a Montserrat i es confessa amb Don Xanon, que sí que és localitzat, era un català francès del Rosselló, que estava per aquí, segur que va haver una persona amb molta generositat però analfabet espiritualment, i molt probablement, aquesta és la meva hipòtesi, li va donar aquest llibret perquè s'exercités. Quan ell està aquí a Manresa i diu que fa 7 hores d'oració diàries, 7 hores són moltes. Nosaltres, quan fem exercicis, en fem 5, i ara que fa la mateixa, aquest cap de setmana estic donant m'he escapat per venir aquí, amb molt de gust, estem fent 7 hores amb meditació més silenciosa, són moltes 7 hores, si tenim experiència de pràctica espiritual. Vull dir, com és possible que una persona que no va pregar mai pogués fer 7 hores diàries cada dia? És molt difícil, no? A la meva manera d'entendre, ell tenia les pautes d'aquell llibret que l'havia donat a Montserrat. Per tant, el que és bonic és que Ignasi hereva de Montserrat 1000 anys de pregària del monestir, de la tradició que el precedeix. I alhora ell ho transforma en el que són els fills espirituals perquè són una recerca de la voluntat de Déu. O sigui, la intuïció dels exercicis és que cada persona ha vingut a la vida per una causa, per una crida. I que quan ens detenim i escoltem aquesta crida, Déu ens parla, diguem-ne, no? Podem escoltar els moviments i llavors podem identificar quina és la nostra vocació. Aquest recorregut en 4 setmanes, per què setmanes? Perquè són les setmanes, són el ritme litúrgic de les setmanes canòniques. 7 pregàries, perquè són les 7 hores canòniques des de Maitines fins a completes. Per tant, hi ha una simbiosi molt interessant entre Manresa i Montserrat. Molt interessant. Esclar, la vida de... ens queda pocs anys, queda un quart d'hora. La vida d'Ignasi és una vida plena de dualitat, en certa manera, no? O sigui, és un basc que després se'n va cap a l'àmbit castellà i acaba lluitant a favor dels interessos de Castella a Pamplona, justament. És un soldat, una persona que ha fet de soldat, que es transforma en pelegrí. És una persona que neix en una vall tancada en un lloc molt arrelat i acaba creant una cosa que té una dimensió universal, no? Hi ha tots aquests canvis i hi ha aquest lloc que és central, que és Manresa, que de fet els llocs en certa manera conserven la intensitat de les persones que hi han posat els peus, no? Com a mínim de les grans persones que hi han posat els peus, i d'alguna manera Manresa va passar a tenir una entitat diferent pel fet que Ignasi de Loyola hi va passar. Aleshores em pregunto, què queda de Manresa en Ignasi de Loyola? O sigui, hi va passar per aquí i se'n va oblidar, o és un fet important, decisiu en la seva vida? Com hem d'entendre aquest pas? Al final de la seva vida, a l'autobiografia, la part més important de la bibliografia està dedicada a Manresa, sens dubte, inclús en nombre de planes. I després, i moltes vegades diu diverses coses, explícitament sobre Manresa, diu: a Manresa vaig viure la meva església primitiva. O sigui, és el lloc fundant de la seva experiència, és el moment fundant. Hi ha un llibre extraordinari de Jean Gebser, no sé si el coneixeu, que es diu Present i Origen, que fa un estudi molt interessant de l'estat de consciència de la història, del pensament, i diu: l'origen no és l'inici. L'inici és una cosa que està al començament un recorregut i una vegada passat doncs queda enrere. Però en canvi l'origen està present al llarg de tot el recorregut. En el present està l'origen, perquè en cada moment el que ens origina és allò que va ser fundant. Per tant, Manresa no està a l'origen de l'Ignasi, no està a l'inici, sinó que està al seu origen, de la seva transformació espiritual. Ell viu aquí tres etapes que són molt clares, estan així descrites. Primer viu l'eufòria del neoconvers, pensant que conquerirà la santedat com podia conquerir Pamplona o seduir a una de les múltiples dames que sembla que la deu seduir abans de la seva conversió. Per tant, que encara surt el basc, jo puc, el self-made man. Això és un primer moment. Hi ha un segon moment en què ell comença a entrar en una mena d'alternàncies
que no domina perquè entra sobre el seu subconscient i quan un està al subconscient apareixen zones que un no controla i llavors entra en una polaritat molt forta entre l'autoexaltació i l'autoculpabilitat perquè se sent que ha fet molt de mal, que ha portat a la mort als seus companys en aquella batalla, se sent molt culpable, no? Però ell està encara presoner de si mateix. I hi ha un moment, per mi és una escena preciosa, que veu un cos, un gosset davant seu, atrapat com estem en la seva pròpia imatge, davant de la innocència d'una criatura que passa pel davant, es rendeix i diu, ja no vull jo més controlar i portar la meva vida. Senyor, te l'ofereixo com la innocència d'aquest gosset, d'aquest cos. I aleshores apareix el tercer moment, que és el que es diu la invasió mística, on té diferents visions, la més important de les quals és la il·luminació del Cardonet, que no és una visió, perquè si fos una visió seria un contingut específic, sinó que afecta no al contingut, sinó al continent. Mentre veiem una cosa, estem veient des del que som, però la visió que tenim és en funció de les coordenades cognitives que ens permet veure-hi, no? L'experiència del Cardonet no hi ha cap visió, sinó que el transforma amb ell. O sigui, transforma la seva capacitat de comprendre totes les altres coses. I aquest és el moment final per excel·lència. A la segona part del concert, vaja, la segona part, les parts tercera i quarta del concert, giren al voltant dels viatges i de l'expansió de la companyia de Jesús i naturalment aquí s'obre tot un altre univers musical, de fet es va fins a la Xina, anirem fins a la Xina, em sembla. Com ha sigut aquest viatge musical, aquest procés de recerca? De fet, el que he tingut present en aquest viatge ha sigut l'expansió que van tenir les idees i també la voluntat dels jesuïtes de portar la creença del cristianisme al món, és a dir, de portar aquest sacrifici de fer que la bona nova arribés a tothom, no? I això, el personatge que m'inspira aquí és Francesc Xavier, que és l'altre gran personatge dels jesuïtes de la Terra. I un portal, si no hagués estat Francesc Xavier obligat a fer aquest viatge, hauria sigut el segon portal al costat d'Ignasi. Molt probablement hagués pogut ser el segon general. És increïble la providència, no? O sigui, Francesc Xavier és el company d'habitació de París, del campus de París. Ignasi arriba a París ajudat per dones de Manresa i de Barcelona, però sobretot de Manresa, i li donen diners per un any per pagar-se la pensió. Però ell no vol tenir diners, no vol acumular diners, i li donen un altre company que se'ls gasta en 15 dies de la manera més miserable. I llavors es queda sense poeta i té que anar a l'hospital de pobres i peregrins de París. Però això el que li provoca és que arriba sempre tard perquè la ciutat no l'obren més tard quan han començat les classes i les muralles de la ciutat de París les tanquen abans que hagin acabat les classes, amb la qual arriba sempre tard i un desastre per estudiar. Aleshores veu que això no pot ser i llavors busca diners, el troben i aconsegueix entrar al campus de la universitat. I a l'habitació que li donen es troben amb Francesc Xavier i Pere Fabra, que són dos dels primers companys. Però aquesta trobada amb Francesc Xavier és molt important tenir-la en compte perquè Francesc Xavier era també el petit de 7 germans. I en la batalla de Pamplona, els 2 germans grans de Francesc Xavier havien lluitat per la banda navarresa en contra d'Íñigo López de Loyola. O sigui, quan Francesc Xavier es troba davant seu el capità de la banda espanyola, vam fer una mena de susto i no vol saber res d'ell en el d'entrada. I llavors és molt interessant com, gràcies a Déu, les ideologies i els partidismes poden ser transcendits per una causa major. Però és bonic també saber aquests rerefons d'una amistat que després les cartes que envia Francesc Xavier des de l'Índia i des del Japó a Sant Ignasi són precioses. Té una carta boniquíssima que diu
ahora viniendo del Japón, perquè no se m'ha anat jo i després torna a la Índia, al Japó no arriben les cartes perquè no hi ha on arribar, a la Índia sí, perquè hi ha una petita comunitat ja de jesuïtes i per tant el correu arriba, diu, ahora llegando del Japón encontré una carta de vuestra merced y así como con lágrimas la leí, así con lágrimas le escribo, recordando todo el amor que me tuvo y tiene después de tantos años. Y acaba la carta diciendo, vuestro hijo menor en destierro mayor, Francisco. Así se acaba la carta. I Francisco explicava sempre que la solitud que tenia, perquè anava acompanyat de persones que no tenien cap nivell intel·lectual ni el nivell de la dimensió espiritual. L'únic contacte que tenia amb el món era la correspondència que podia tenir amb Ignasi i amb altres companys. I això és impressionant d'imaginar una persona que fa un viatge tan llarg i que està sempre sol, que no té ningú amb qui poder parlar realment de les coses que ens preocupen. I jo m'agrada també mencionar aquesta cosa, perquè aquí entrem en un cas espiritual que es cantava exactament a l'època en què Francesc Xavier i Ignasi estaven a París. Però també vull recordar que una de les característiques dels jesuïtes és l'importància que donen a la música. I això és molt interessant de veure quan, en aquest cas, Francesc Xavier arriba al Japó, explica, ens trobem allí davant un món que parla una llengua que no entenem i som com estàtues. No podem dir res, no entenem res. Llavors decideix fer una cosa genial i diu tots, cantem aquell himne, un himne amb una melodia molt bonica, i entra i s'acosten als japonesos cantant. I això els uneix. Llavors això fa que els japonesos els entenguin. I és molt bonica aquesta idea que davant la impossibilitat de parlar amb una llengua parlem amb una altra que sí que ens entenem. I això penso que és una característica que ha sigut constant en els jesuïtes. A tot arreu que han anat han donat molta importància al diàleg espiritual de la música perquè la música serveixi com a fonament també d'unió i d'aproximació. A les relacions del Paraguai és clau, totalment. El Paraguai és claríssim. I de fet, Sant Ignasi aquí, a París també l'església es feien els concerts excepcionals i hi havia grans compositors també de Charpentier i tenen sempre llocs de creació musical. A Sant Ignasi estant aquí, que estava pensant sobre la Trinitat i no l'entenia, el que li va fer comprendre va ser un acord musical, precisament, perquè diu molt simpàticament que pregava un Pare Nostre al Pare, un altre Pare Nostre al Fill i un altre Pare Nostre a l'Esperit Sant. I després un quart Pare Nostre als tres. Llavors no li quadrava perquè són tres, surten quart Pare Nostres, no diu això no. I ja va veure que no era un gran problema, però no li quadrava. I aleshores diu que un dia, a la sortida de Santa Clara, que veiem que és una processó que cantaven, va veure i sentir d'alguna manera la imatge de tres tecles amb un sol so, un acord. Llavors això li va fer comprendre que era la Trinitat, que són un sol Déu en tres manifestacions, un sol so en tres notes. O sigui que referència musical també. Fantàstic. Tenim 5 minuts i jo tinc una pregunta al cap que segurament us donaria per unes quantes setmanes de reflexió, però és una pregunta que segurament la gent que no hem viscut la companyia de Jesús des de dins, que és un nom, diguéssim, és un seguit de referències i prou, ens preguntem de vegades què té de singular la companyia de Jesús dins del cristianisme? És a dir, hi ha alguna cosa que la identifiqui, o quina és la seva aportació, o si s'hagués de resumir en 3 paraules, quines serien? Ja sé que és molt difícil això, i només tenim 5 minuts, però trobo que és una pregunta que havia de fer. Jo crec que el do de l'espiritualitat ignaciana, que
en quant a companyia, és la corporització, la institucionalització del carisma, de l'espiritualitat. Jo diria que el seu do, l'aportació que dona l'Església i el món, diguem-ne, és el discerniment. És a dir, la vida està en continu moviment. Llavors, el discerniment que és tant interior com la capacitat de llegir els signes de la història, què és el que porta a Déu, i Déu vol dir creixement, expansió, d'assentament, vida. Què és el que porta a la vida i què és el que porta a la mort. Llavors, no és una qüestió de continguts, sinó és una qüestió de dinamismes. I per això la companyia s'ha pogut inculturar, adaptar en els temps i en els llocs, perquè no està pendent de... Les paraules són concretes i circunscrites al temps i a l'espai, no? I quedem moltes vegades travats en els nostres discursos perquè en aquell moment eren adequats, però si en canvi del que està pendent és dels dinamismes, aleshores això és molt obert, molt fluid, que és una de les coses que ara el papa, Francesc Jesuïta, està promovent, parlant molt de discerniment, perquè diu, no, les circumstàncies pot canviar contínuament, i això no és relativisme, això és al contrari, una infinita adequació a cada instant i en cada moment. Això vol dir comprensió. Clar. Potser el que més m'introduir als jesuïtes és intentar comprendre el món per poder actuar i millorar les coses. Sense comprensió no pots tenir això. I aquesta comprensió ve de l'experiència mística que ell va tenir al Cardoner i que la va acompanyar tota la vida, perquè al fons el cor de l'experiència mística que va tenir és l'experiència de que Déu està en tot i que tot està en Déu. No hi ha res que no sigui en Déu. I si un ho viu en profunditat, aleshores tot és possible. Tot està perfecte, tot és possible. El problema, què passa amb els que no creuen en Déu? No creuen en la idea de Déu, perquè la paraula Déu no és Déu. O sigui, això ho deia en Ramon Pànica, que qui és creient i qui és no creient. Tot ésser humà que es desperta al matí i comença a respirar ja creu en la vida, creu que l'aire que respirarà li donarà vida, creu que té sentit d'aixecar-se, si no ja no es veuria del llit. És a dir, tots som creients, no? El que passa és que les nostres imatges del que és Déu, moltes vegades, si jo dic a molts ateus, si jo soc en el Déu el que vosaltres creieu, no creieu, jo tampoc hi crec. O sigui, jo soc el Déu que vosaltres, diguem-ne, del Déu del qual vosaltres sou Déu, no? Perquè, o sigui, Déu és una imatge, és una imatge que ens hem fet nosaltres, no? Bueno, ara... No, està molt bé. Déu no existeix. Déu és. Qui existim som nosaltres. I la nostra existència és sempre curta, escassa, i les nostres imatges de Déu també són sempre petites. Déu és la condició de possibilitat perquè tot sigui. Com no es pot creure amb això, si és la mateixa vida? El que molta gent no creu és determinades imatges de Déu, amb la qual estem, crec que molts d'acord. Doncs, moltíssimes gràcies a tots dos, ha sigut un plaer escoltar-vos. Recordeu que demà hi ha el concert a la Basílica de la Seu, on podrem recordar totes aquestes paraules que s'han dit avui, però a més plenes de música, i per tant estic segur que serà. Moltíssimes gràcies a tots dos i moltes gràcies a